Ahir, 21 d'agost, va ser el segon dia del festival d'estiu. Ja es comencen a veure balcons decorats per la nova iniciativa d'Engalant el teu balcó. Durant tot el dia hi va haver la campanya de donació de sang en un any on aquestes donacions són més necessàries que mai. Els actes es van concentrar a la tarda. Van arribar dos dels concerts més esperats de la festa major d'enguany. Diego Cortés va ser el primer en tocar. Després d'una actuació de dansa de Pere Cot i de Set de Dans, una de les artistes revelació del panorama musical català, Su, també va cantar el Prudenci Bertrana. Ella va posar punt i final a un dia marcat pels concerts.